Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la convocatòria dels primers pressupostos participatius del municipi amb una partida de 200.000 euros als projectes proposats per la ciutadania i 200.000 més per votar una de les propostes de la Junta de Govern. I el gran dia de Carnestoltes a Cardedeu ha estat aquest dissabte. Parlarem de la rua i la nit de festa a la Tèxtil Rase, on els veïns del municipi han lluït les seves disfresses. L'artista Marta Carrasco presenta Perra de Nadie al Teatre Auditori. La cardedeuenca interpreta fins a 8 dones diferents en un espectacle que no deixa indiferent a ningú. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! El polígon sud de Cardedeu ja disposa al 100% de fibra òptica amb amples de banda de fins a 100 megabits per donar servei a les empreses d'aquest sector industrial. El projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament, l'operador local Ticae Telecom i l'Associació d'Empresaris dels Polígons. Un cop finalitzat el desplegament de la fibra, han començat els treballs per connectar empreses i està previst que a finals d'aquest mes ja n'hi hagi una trentena connectades. El polígon sud de Cardedeu ja disposa al 100% de fibra òptica amb ample de banda de fins a 1.000 megas. Aquest desplegament permet donar servei de connexió amb fibra a les empreses d'aquest sector industrial. El desplegament de fibra òptica al polígon sud s'ha materialitzat després que fa prop d'un any l'Ajuntament de Cardedeu aprovés el pla de desplegament i signés un conveni amb l'operador local Ticae Telecom, posant a la seva disposició les canalitzacions de telecomunicacions de titularitat municipal ja existents. Perquè hem parlat nosaltres, doncs, tant a través del CSEC, no, de l'àrea de desenvolupament local, com també doncs, amb la companyia que ho està desplegant, doncs el ràtio està molt, molt, molt alt, és a dir, la major part d'empreses s'hi han donat d'alta. Jo crec que estem parlant d'un 80% de les empreses que hi ha al polígon hi han estat interessades, no sé si ja totes s'han donat d'alta, però la majoria doncs, contractaran aquest servei, per tant té sentit haver fet el desplegament, perquè evidentment ho necessiten. No? Quina empresa no necessita avui doncs, alta velocitat de dades per fer la major part de les seves gestions, connexions, descàrrega de dades o pujada, o el que sigui, doncs, evidentment doncs, amb una petita línia ADSL doncs, no és suficient, i evidentment si pots tenir velocitats de 300 o de 1.000 megas doncs, és molt més que necessari pel funcionament de la teva empresa. La setmana passada van començar els treballs per connectar empreses i és previst que a finals d'aquest mes ja n'hi hagi una trentena de connectades. A més, Ticae Telecom també té intenció de desplegar la fibra òptica al polígon de les Aigües al llarg d'aquest 2018. L'Ajuntament de Cardedeu convocarà aquest mes de febrer els primers pressupostos participatius del municipi. Si bé ja havia fet alguna prova a petita escala anteriorment per als joves, aquest cop l'aposta és molt més ambiciosa. L'Ajuntament assigna una partida de 200.000 euros als projectes que la ciutadania proposi a través d'una plataforma web i una altra de 200.000 més en els que la ciutadania prioritzarà propostes de la Junta de Govern. Tant les propostes com les votacions als projectes es faran a través d'internet i l'objectiu és executar-los en el termini de 2 anys. Sota el lema Jo vull que Cardedeu tingui, els veïns de Cardedeu decidiran el futur de 400.000 euros del pressupost d'inversió 2018. Així s'inicia el projecte de pressupostos participatius, a partir del qual la ciutadania podrà intervenir en una part del pressupost municipal. D'una banda, podrà decidir a què es dediquen 200.000 euros del capítol d'inversions del pressupost i, per l'altra, prioritzar entre diversos projectes proposats per l'equip de govern per valor de 200.000 euros més. Fins ara, l'Ajuntament havia promogut pressupostos participatius a petita escala, com en el cas dels pressupostos participatius per a joves. Aquest cop, però, la proposta és molt més ambiciosa i creix tant en els destinataris com en el pressupost. A partir d'aquí, què ens interessa? A banda del que són les propostes finals que la ciutadania podrem escollir, ens interessa el procés en si. És a dir, entenem els pressupostos participatius com un espai de participació ciutadana on el que cerquem és l'empoderament de la ciutadania. És a dir, que la ciutadania aprenguem amb aquestes iniciatives doncs, a implicar-nos en els assumptes col·lectius i prenguem part de les decisions
que ens afecten a tots i totes. El projecte es divideix en tres fases: l'elaboració de propostes, la votació de les propostes i el retorn de les escollides i la seva execució. Tant les propostes com la votació es realitzaran a través d'una plataforma web que s'activarà el mes de febrer per començar a rebre aquestes propostes, que es podran fer fins al 12 de març. Durant el mes de maig es presentaran les propostes viables i del 18 al 31 de maig es farà la votació. L'execució de les propostes aprovades es farà al llarg de la resta de 2018 i 2019. Les persones amb capacitats diferents i amb trastorn mental ara tenen una oportunitat més per poder treballar del que els agrada gràcies a un nou servei d'inserció laboral que ha posat en marxa la Fundació de Viver de Bell-lloc. Es tracta d'un curs que va començar al setembre i finalitzarà al juny, que pretén que totes les persones tinguin les mateixes oportunitats a l'hora de trobar un lloc de feina. Fins ara la Fundació oferia només cursos per a treballar a feines relacionades amb el viver, però amb aquest nou servei s'obre un ventall de possibilitats molt més variades. La Fundació del Viver de Bell-lloc ha posat en marxa un servei d'inserció i orientació laboral amb l'objectiu d'inserir a persones amb discapacitat o trastorn mental al mercat laboral ordinari, així com també oferir diferents modalitats de contractació a les empreses interessades. L'entitat, que sempre ha ofert cursos per la inserció laboral relacionats amb el viver, com poden ser la jardineria, ara fa un pas més endavant per trobar altres llocs de feina per a aquest col·lectiu. El programa consta com de diferents fases, tot i que és un programa molt personalitzat i dependrà molt de la persona. Podríem dir que hi ha una primera part més d'orientació, en el que coneixem a la persona interessada en treballar, estudiem una mica quin perfil professional ja té, si té experiència, si no en té, i es fan una sèrie d'actuacions tant individuals com grupals. Les actuacions grupals van molt dirigides a formar amb competències transversals, habilitats professionals, etc. Són unes activitats que les hem fet en una sala que ens ha seguit l'Ajuntament, han durat fins ara el mes a finals de gener, i ens han ajudat una mica primer també a conèixer-nos i a redefinir aquest perfil professional per buscar el lloc de treball més idoni per a la persona. Per a poder trobar feina per a aquestes persones, la Montse Vallverdú s'encarrega de fer el contacte amb les empreses per oferir aquest servei. L'experiència està resultant molt positiva perquè moltes empreses que fins ara no s'ho havien plantejat contemplen ja aquesta opció. Aquest servei, que està en marxa des del setembre, compta amb diversos participants. Dos d'ells són en Sergi i la Gemma, que no van dubtar a apuntar-s'hi per a poder créixer laboralment i poder ser autosuficients. Jo he estudiat comunicació empresarial i un mòdul relacionat amb el màrqueting i m'agradaria tindre una feina relacionada amb la comunicació corporativa o la comunicació en general. Havia treballat de reponedora en un supermercat i és el que estic buscant per mi, per treballar. D'aquesta iniciativa no només en surten beneficiats els alumnes del curs, sinó que també les empreses, ja que aconsegueixen bonificacions a la Seguretat Social i, a més, l'acompanyament del personal de la Fundació en tot moment. Hi ha un diumenge al mes que el Tarambana recull taules i cadires i deixa la pista lliure pel jazz. I és que ahir diumenge Hobbs Trio prenia l'escenari i el Tarambana s'omplia de líders i followers a ritme de swing, a ritme de l'indie hop. Es balla per parelles amb música swing i va sorgir als anys 20 a Nova York. Es tracta de l'indie hop. Fa un parell d'anys que el swing, i en especial l'indie, s'han convertit en tot un fenomen i cada cop hi ha més followers i líders que formen aquestes parelles de balladors. A Cardedeu, l'associació A Cardedeu Fem l'Indie porta més d'un any organitzant jams de l'indie hop a l'espai cultural i gastronòmic Tarambana amb la fita d'arrelar el swing a Cardedeu. Home, crec que és bastant evident, veient com està la sala, que estem aconseguint bastant el nostre objectiu, que és que se'n parli del swing a Cardedeu, que la gent sàpiga que el swing de Cardedeu té qualitat, i el fet de fer concerts en directe, cada mes, això fa molt i ajuda molt. La gent entén que és algo pel que val la pena apostar i pagar uns dinerets per l'entrada.
Cada dimarts i dimecres a Cardedeu Fem l'Indi fan classes de l'Indy Hop per tots els nivells, des dels principiants fins a nivell avançat, amb la incorporació de classes de Balboat, un altre estil dins de la música swing. Pel proper diumenge 25 de febrer s'ha convocat una ballada de swing a l'hora del vermut a la plaça Anselm Clavé de Cardedeu. Peces musicals per a altres formacions que les toquen un baix elèctric, una flauta travessera i un xalomó. Això és el projecte híbrid, format per tres músics que han fet el seu primer concert com a grup a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. L'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana ha acollit a la sala del Pati Tarambana el projecte híbrid, un conjunt de peces musicals pensades per a altres formacions instrumentals, com per exemple orquestra de corda o piano i gralla. Però, en canvi, els instruments que la interpreten són la flauta travessera, que toca en Xavier Pijuan, el baix elèctric, tocat per en Joan Gomis, i el xalomó, que el toca Enric Montsant. Aquest projecte té pocs mesos de vida i aquesta és la primera vegada que els músics toquen en directe per un públic variat. És l'estrena mundial, eh? És a dir, que és el primer cop que toquem amb el públic i a veure com es rep això, perquè també a vegades ens pregunten, bueno, quin tipus de música és aquesta? I a mi se'm fa molt difícil explicar-la, no? Quin tipus d'etiqueta? Perquè hi ha des de la música tradicional, des de pinzellades de jazz, hi ha bastant format minimalista, però també toquem una peça d'en Johann Sebastian Bach, per exemple, no? Llavors, per tant, agafem moltes... Llavors, diem que és un repertori eclèctic, no? O sigui, hi ha una mica de tot. O sigui, posar una etiqueta és bastant complicat, per això no sabem la resposta del públic, no? Això ens ho hem plantejat moltes vegades. Ostres, però aquest tema potser és massa llarg, potser és massa lent, potser és massa... se'ns adormirà tothom, saps? I és avui a veure què és el que passa, com ho rep la gent. Amb 5 mesos d'assajos, els músics pensaven que l'Espai Cultural els donaria una data més llunyana per a fer el concert i van quedar sorpresos. Va ser aleshores quan van haver d'acabar de fer els arranjaments oportuns i dedicar-li més hores als assajos per a poder-ho tenir tot llest pel gran dia. La festa pagana de Carnestoltes ha tingut lloc aquest cap de setmana. Al nostre municipi, la rua ha començat a l'antiga fàbrica tèxtil Raser amb totes les comparses. Després de voltar pels carrers del poble lluint les diferents disfresses, la festa ha continuat dins la fàbrica amb el concert de Roger Canals, que ha amenitzat la tarda amb música pels més petits. Carnestoltes és una festa popular on petits i grans s'amaguen darrere les disfresses per ser, per un dia, un personatge diferent. A Cardedeu n'hem vist moltes de disfresses, algunes d'elles les de la Rua de Comparses, que ha tingut lloc just davant de la Tèxtil Rasa i on han participat gent ben curiosa. Som un grup de pares i mares de Campanet, d'aquí de Cardedeu, i hem fet una comparsa dels Biguins de Campanet. Què portem? 2 setmanes. No? Sí, 2 setmanes. Interrompuda bé, cada dia. Home, ja que hem fet tota les 2 setmanes de preparació, ens quedarem a la festa i a el que calgui. Dels Vikings de Can Manent passem a l'Escola Mil·lenari. Unes 130 persones que van disfressades de... Bé, ara ho veureu vosaltres mateixos. Trolls, de popis i branys. Com heu fet aquestes disfresses? Amb molt d'amor. I poca son. Altres han decidit tirar de tradició i fer unes bones disfresses de pirates. I encara que tenen molt clar com les han fet aquestes disfresses, no saben ben bé quan són a la comparsa. Sou d'on veniu? Del Graners. Del Graners? Sí. Molt bé. Quanta gent sou? Quants sou, sabeu? No. Què sou, pares? Sou un d'alumnes, no? I pares? Sí. Molt bé. I de què n'heu disfressat? De pirates. I heu fet vosaltres les disfresses? Sí. Com les heu fet? Amb tela. Amb tela i retallant-les i cosint-les. Els apassionats del color rosa i de posar com a models han decidit disfressar-se de Barbie. Però no d'una Barbie qualsevol, sinó d'una que encara està per estrenar. Bueno, doncs com podeu veure, anem disfressats de Barbie. Cadascú és una Barbie diferent. Hi ha la Barbie marinera, la Barbie azafata, la Barbie hada, Barbie cheerleader... Som tots diferents. Som un grup de pares que ens agrada molt la festa, llavors el que més ens agrada és preparar la disfressa. Llavors ens quedem els caps de setmana, anem als Maristes, allà lloguem una sala i pintem, retallem, o sigui, fem les disfresses durant diversos dies. I perquè els carrers estiguessin ben nets per a la rua, no podien faltar els cucumotxo, que a part de no parar quiets,
No sabien com apuntar-se a la rua, però han decidit participar igualment. Digue'm com es diu la comparsa. Cucu Xumocho. De què no disfressats? De motxos. De motxos, de fregones. Quant de temps heu estat preparant aquesta disfressa? Dos caps de setmana. I com l'heu fet? Pues mira, amb una... Això què és? Una paperera. Amb una paperera, amb un llit de gos i amb, una... amb uns draps de cuina d'aquests d'empapar, com si fossin fregones. I després el cubell de la fregona, pues, és un cubell del Mercadona, cedit per mig euro i forrat de vermell. A part de les persones que participaven oficialment a la rua, també n'hi ha hagut d'altres que s'han apropat amb la seva disfressa a participar al recorregut, com aquests dos nois que van disfressats de Carles Puigdemont, o aquest grup de gent que s'ha disfressat de Bola de Drac. Després de la rua, la festa ha continuat a la Tèxtil amb un concert de Roger Canals, que ha fet ballar a petits i grans. I la festa de Carnestoltes de la Tèxtil Raser s'ha allargat fins la matinada. Primer han estat les famílies que han ocupat la pista de ball i a partir de mitjanit s'hi han sumat els joves del municipi a una festa organitzada pel Polvorí. La rua de Carnestoltes ha tingut inici final a l'antiga fàbrica Tèxtil Raser, on a partir de les 8 del vespre s'hi ha celebrat un sopar popular on cadascú ha portat el seu propi menjar. La música enllaunada ha fet aixecar els cardedeuencs de la cadira que encara tenien ganes de festa després del recorregut a peu pel municipi. Inclús els més petits, que alguns d'ells asseguren no haver-se cansat durant la rua. No, perquè no vam jugar ni. Hem anat a la rua, hem entrat al vaixell pirata, ens ho hem passat bé. A mi tinc molta força encara per ballar. A mi m'agradaria fins les 12. El públic familiar ha donat pas al juvenil que ha volgut gaudir de la festa a càrrec del Polvorí a ritme de les punxadiscos, Mont Muertos i Ari Party. La cardedeuenca Marta Carrascó ha portat aquest divendres el seu espectacle Perra de Nadie al Teatre Auditori, una obra que combina teatre i dansa i que reivindica el paper de la dona. En concret, de 8 dones que la Marta ha trobat dins seu. El públic del TAC ha quedat molt sorprès amb l'obra, que no deixa indiferent a ningú. La coreògrafa i ballarina cardedeuenca Marta Carrascó ha presentat el seu últim espectacle anomenat Perra de Nadie. Es tracta d'una obra de producció pròpia que combina la dansa amb el teatre i que va sorgir després de 2 anys de reflexió. L'espectacle Perra de Nadie va sorgir de 2 anys de reflexió on he estat parada per qüestions personals i han volgut sortir a parlar, a dir la seva, 8 dones que habiten a dintre meu, 8 dones diferents o una sola que passa per diferents etapes, però el món de la dona, no? Sobretot com som de complexes, com som de sensibles, de fortes, com ens poden fer mal, com no, la desigualtat, tot això en un espectacle que es diu Perra de Nadie. Perra sí, però de nadie. En concret, l'obra parla de 8 dones, o d'una en diferents moments de la seva vida. Personatges que han sorgit de la Marta, de la seva vida o del seu estat d'ànim. Jo no els he preparat, m'han vingut a buscar, i perquè habitaven a dintre meu, i formen part de mi, i jo penso que de totes les dones que vindran avui al teatre. Estic segura que les dones i els homes sensibles que vinguin al teatre es veuran reconeguts en algun moment. L'espectacle no ha deixat a ningú indiferent, sobretot per les diverses situacions que s'hi poden veure i que totes i cada una d'elles és més sorprenent que l'anterior. L'obra ha finalitzat, com molts actes últimament, amb un missatge polític. Carrascó ha volgut dedicar el seu espectacle als presos polítics i als que estan a Brussel·les. Fa setmanes que parlem de gitanes i és que sense anar gaire lluny, diumenge passat es batejava la nova colla de gitanes de Cardedeu. Una de les colles que ens acompanyava en aquell dia era la colla Giola de Llinars del Vallès, que ahir diumenge feia la seva ballada per Carnestoltes. Fa 200 anys que hi ha constància del ball de gitanes al municipi vallesà i en fa 27 que la colla Giola se n'encarrega. La ballada explica una història, veiem-ho.
demanen permís a les autoritats i comença la festa. La plaça s'omple de balladors i balladores d'arreu del Baix Montseny, tots agrupats dins de la colla Giola, una colla que fa 27 anys que organitza el Ball de Gitanes dels 200 anys d'història que porta aquest ball al municipi vallesà. És una dansa que està lligada a un cicle de l'any, no? A una data concreta de l'any, que només es balla un cop a l'any, no? I que agrupa la gent molt diversa, de molts oficis, de moltes edats, no? No és un esbart, és a dir, no ballem, però no ens preocupem, diguem, per la perfecció, no? És un espectacle, però a la vegada molt informal, no? Molt viu, molt... I molt simbòlic. Sí. Molt simbòlic, perquè les parelles representem el renaixement de la primavera, el vell i la vella que s'acaba l'hivern, els diablots, les forces malignes, diguéssim, i nosaltres les benignes, en fi, és tot una representació simbòlica que ve de molt temps per aquest aconteixement, no? De deixar l'hivern i prendre la primavera. De fer la broma del Carnestoltes, d'en riure'ns-en una mica de tot, i després vindrà la Quaresma, vindrà la serietat, diguéssim. I ara estem de festa. I tot s'hi va. La festa simbolitza un casament. Primer els diablots netegen la plaça dels mals esperits i amb el vell i la vella es fa el tancament de l'hivern, tot fent una comèdia. La vella acaba parint un animal, aquest any dos coloms. Un cop els coloms ja volen, entra la colla dels petits per fer ballar la plaça. I un cop han fet els seus balls, és el pas de les 54 parelles de grans que entren a plaça encapçalats pels nuvis per ballar la jota, la polca, Sant Celoni o les corrandes. Les gitanes no només es ballen a Llinars del Vallès, sinó que hi ha molts municipis que també en ballen. I un dels trets distintius de cada colla és el seu vestuari. Doncs, bueno, doncs, com podeu veure, el que portem és una americana, un xaleco, la camisa blanca, pantalons blancs, els camals... També espardenyes, encara que la sabata tradicional no serien les espardenyes, sinó seria a la porteres, no? Porqueres? Doncs això. I sobretot el barret i mocador, que és el distintiu de la colla. I les noies portem també la camisa blanca, després portem aquesta faixa, que és com el... O sigui, cada una, les floretes aquestes, se les posa del color que vol, igual que les cintes i això, la faldilla. Ah, hi ha gent que porta enagos a sota, però jo no. Les mitges de color xampany i les sabates aquestes com unes manoletines, no sé com dir-ho. I el mantó. I també, molt important, les margarites al cap, que és com molt maco. El 1991, any en què es va fundar la colla Giola i any en què es va fer la primera ballada, eren només 12 parelles les que ballaven a la plaça de la Vila. Actualment les gitanes són una tradició que han arrelat fort al poble i en són més de 100 parelles entre grans i petits que en ballen. Per acabar, s'ha anomenat el diablot de l'any vinent i els nuvis, encarregats de preparar simbòlicament el casament i la ballada de gitanes 2019. Més de 3.000 hores d'imatges que expliquen l'evolució de la nostra vila des de 1982 fins al 2002. A partir d'ara i des d'aquest dimecres, totes aquestes imatges es poden trobar a l'Arxiu Municipal, ja que Radio Televisió de Cardedeu n'ha fet una donació perquè tots els vilatans en puguin tenir accés. Dimecres passat es feia l'acte oficial a la Sala de les Columnes amb membres del Consistori i de RTVC. Realment el que s'està fent avui aquest vespre aquí és important. No solament és important, sinó que és absolutament nou i pot obrir, i pot ser, i pot quedar com una data important en la història de la comunicació al nostre país. Ràdio Televisió de Cardedeu ha cedit a l'Arxiu Municipal del Poble una còpia de les seves primeres 1.000 emissions, un total de més de 3.000 hores d'imatges que expliquen l'evolució de la nostra vila des del 1982 fins al 2002. Aquest dimecres s'ha fet l'acte oficial a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament, al que han assistit l'alcalde, Enric Oliver, el president de Ràdio Televisió de Cardedeu, Manel Calvet, i dos membres de Televisió de Cardedeu que van estar durant els primers anys de vida de l'emissora, Maria Planes i Pep Vilà. Aquest últim ens va explicar algunes curiositats que va viure durant aquells anys.
Tot era una aventura i jo crec que el bo que tenia aquells primers anys és que tot era una aventura. De fet, tot era una anècdota. Sortíem una mica, de vegades, gairebé per, com un miracle. No? Ara recordava que en una època en què intentàvem expandir-nos i fer coses que ens generessin ingressos, vàrem anar a fer un rodatge al Vendrell, que sense conèixer massa bé la tradició, un campanar amb un Sant Nadal que cada, no sé si 200 anys, el treuen i fan com una gran festa, no? I ens van contractar. I vam estar a punt d'aquell moment històric que passa cada 200 anys de no poder-ho fer perquè se'ns va espatllar una càmera i un enllaç, però ens en vam sortir, no? Suposo que és una mica, no l'anècdota, però sí una mica la manera de treballar d'aquesta tele, no? Que és esforç, treball, una mica de sort i sobretot ganes de superar-se, no? I les ganes de, bueno, d'intentar fer coses que fins i tot de vegades ens superen a nosaltres mateixos. Però qui ho havia de dir? Ja fa més de 30 anys i continueu aquí explicant coses en els cardedeuencs. La digitalització i documentació de l'arxiu va començar l'any 2013 i es va fer amb l'objectiu de conservar en un format actual les velles cintes de l'arxiu de la nostra televisió local. Les emissions s'han guardat en cintes LTO, un format de cinta magnètica que permet una gran capacitat i millor conservació. La Biblioteca Marc de Vilalba continua la seva aposta pels tallers familiars. En aquesta ocasió ha ofert un taller de vídeo a partir de la tècnica de l'stop motion. Infants i adults han preparat diferents coreografies i les han fotografiat per després elaborar els vídeos a partir de les imatges captades. Es tracta d'una tècnica molt utilitzada en vídeos per infants, com els clàssics dibuixos del Pingu. L'stop motion és una tècnica d'animació audiovisual en la qual, a partir de fotografies consecutives d'un objecte, amb petits moviments entre imatge i imatge, aconseguim, mirant-les ràpidament, un vídeo animat. En això ha consistit Animandoms, el tercer Bibliolab de la Biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu, una sèrie de tallers proposats per la Diputació de Barcelona que en aquest cas ha anat destinat a explorar el món audiovisual. Ha estat un taller familiar reenfocat tant als petits com als grans. A l'activitat s'han format diferents grups barrejats entre els pares i fills. Entre ells han creat una petita coreografia que després han hagut de representar davant de tots i on han estat fotografiats. Una vegada representades, ha estat l'hora de veure el resultat. Amb un programa d'edició han pogut veure immediatament com les imatges es transformaven en la seva pròpia pel·lícula. A la biblioteca aposten especialment per activitats d'aquest estil on participa tota la família. I al final acaba gaudint més l'adult, que és després qui transmetrà doncs tota aquesta sensibilitat a l'infant, no? I el fet de que l'infant visqui aquestes activitats amb el seu adult de referència, sigui el pare, la mare, doncs, o amb qui normalment l'acompanyi, és una experiència màgica. L'activitat ha tingut molt d'èxit i han participat una vintena de persones on han pogut aprendre com fer una petita pel·lícula i a la vegada passar-s'ho bé d'una manera ben diferent. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Badassina amb les pel·lícules La Llamada i Olvídate de Nick. Tornem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bona nit.